Com a presidenta del Consell de Mallorca, molt contenta de fer aquesta visita d'obres que pràcticament ja és el final, ja pràcticament sabeu la casa acabada. A més, crec que bueno, ho heu comprovat tots, un disseny arquitectònic extraordinari, excepcional, que fa que aquesta casa bueno, posa molt en valor el que és aquesta casa, el llegat d'en Blai Bonet, i li dona un valor extraordinari a bueno, el que era la casa i el que suposarà a partir d'ara. No? Feim un honor a un escriptor dels més destacats de Mallorca, però a més també dedicam una casa a la poesia, no? Hi haurà una biblioteca de la poesia, hi haurà residències, que això també és una novetat per poetes o per treballar la feina del llegat d'en Blai Bonet, i per tant bueno, jo crec que situam en el mitjón de Mallorca una casa museu dedicada a la poesia emblemàtica, extraordinària, i que li dona un pes també a tot aquest món impressionant. Crec que la importància és que ja queden molt pocs dies, tal vegada un mes, perquè en Blai torni a casa seva, tot el seu llegat tornarà a casa seva i tornarà a una casa concebuda així com va viure ell, una casa oberta a la literatura, oberta a la conversa, oberta a tants companys que venien a visitar-lo, que venien a fer la tertúlia i que conjuntament donaven vida en aquest migjorn, i crec que és així com se concep des de la Fundació Mallorca Literària, des del Consell de Mallorca, aquesta casa Blai Bonet, que serà casa d'acollida així com va viure ell.